Òbviament, intentaré que em sortireu, que ja no sé si em queda veu ni queda res de res, però si no em sentiu els de la vera, que ho deixin de senyal, eh? Anava dient allò de gràcies per haver-me convidat i així per compartir aquest balanç de primer any de legislatura, però he de dir una mica. Sort que al final no, era com els emplaçaments de l'assemblea eren una mica més motivadors, però el retrat d'any de legislatura era com dir, hòstia, quanta feina, quanta mediocritat i quanta barra acumulada, i vaig igual, m'anava com a tabalant i pensava, és que en part, bona part de, no, del relat que vosaltres fiu de la feina feta, d'allà em derivàvem ja quasi automàticament molts límits que té la institució, no? És a dir, que per exemple una iniciativa legislativa popular que s'ha gestat amb milers de signatures amb el suport de centenars d'entitats que se'n pugui negar el debat en si això ja dibuixa que és un límit de la institució. És a dir, no hauria de ser normal que el debat que neix de la voluntat popular es pogués negar, per exemple. O que tinguem reglaments orgànics municipals que es van fer en el seu moment, a finals dels anys 70, es va llançar un reglament orgànic municipal que els ajuntaments, perquè no s'haguessin d'esforçar a redactar-nos si no volien, que nega, no, l'entrada d'iniciatives també en el plenari i si no venen de la mà dels partits polítics. Això és evident que dibuixa també una limitació en si mateixa, o el fet que entrem a institucions que estan fortament endeutades, el deute és una limitació en si mateix i que per tant no permet, encara que la CUP en aquest moment governés l'Ajuntament de Tarragona, segurament tindria una limitació estructural que és el deute acumulat, no, d'altres anys d'estat. O per exemple, que pugui ser possible encara, és a dir, que no estigui absolutament prohibit que s'inverteixi en grans infraestructures quan tenim grans necessitats quotidianes de, no, de la gent per cobrir. Però bueno, això era una cosa que els comentava anotant. Jo havia d'alguna manera fet algunes reflexions al voltant dels límits de la institució, però que vindrien a complementar bona part del que dèieu. Però d'entrada també jo crec que nosaltres no podem ser els que ostentem el discurs de quins són els límits de la institució, és a dir, que no generem la imatge que els límits de la institució només es poden conèixer o diagnosticar o posar sobre la taula en la mesura que estiguis a la institució. Justament perquè un dels perills d'estar dins de la institució és que acabis no veient els límits que ella mateixa té, no? Per la qual cosa és molt important i és imprescindible que diagnostiquem de forma compartida aquests límits, que les persones que hem passat per les institucions o que hi estem en podem d'alguna manera veure alguns, però que és obvi, és evident i a més és absolutament necessari que des de fora es complementi, doncs, el relat sobre aquests límits, perquè probablement se'n veuen d'altres que és possible que des de dintre no es puguin arribar a veure, encara que nosaltres ens esforcem molt, malgrat ens diguin rondinaires, perquè els límits també són canviants, perquè les institucions no són les mateixes ara, probablement fa 20 anys, ni tan sols el perfil dels electes que han acabat estant a les institucions són els mateixos que hi havia els primers, per exemple, ajuntaments dits democràtics, i per tant ens emplaçar a que aquesta construcció del debat sobre els límits de les institucions es faci de forma compartida. Però és que és un debat i és un relat i és una història que hem de fer, perquè no s'han esmerçat massa esforços per part de ningú després d'uns quants anys ja de funcionament de les institucions en retratar aquests límits. No? Nosaltres la passada legislatura vam editar aquest llibre, Un peu al Parlament, que pretenia una mica, potser alguns de vosaltres el coneixeu, retre comptes de què s'havia fet a la legislatura, quines iniciatives havíem tingut, on havíem participat, lògicament també al carrer, moviments, no només dintre de la institució, en què ens havíem gastat els molts diners que només tres diputats que havíem, imagineu els que en tenen més de 60. Vam convidar diferents entitats que valoressin la feina que també havíem fet nosaltres al Parlament. És una cosa molt senzilleta que se'ns va acudir, que tenia sentit fer-la i que no té precedents, que no hi ha precedents, que aquí és normal que els partits polítics encadenin campanya electoral, legislatura, campanya electoral i que no es reten comptes, no? De forma obligada, que no es fa balanç, perquè en política està absolutament admès i fins i tot a vegades ben vist mentir. Doncs els balanços sovint ni tan sols són realistes perquè es basen sovint en un falsejament de la realitat. I després també per abordar la qüestió dels límits de les institucions, jo crec que és convenient i que sigui breument fer una referència a com es gesten aquestes institucions, quin és l'origen d'aquestes institucions, perquè a vegades ens pensem que els ajuntaments que tenim, que
sistema autonòmic, amb l'engranatge jurídico-institucional de l'estat espanyol, que aplica fins als municipis, és l'únic disseny possible de fer. Sembla que la democràcia representativa amb els partits polítics com a col·legi de transmissió sigui l'únic model possible d'estructurar el debat polític. Pot semblar-nos fins i tot que un repartiment competencial decidit de dalt a baix, com si la Constitució espanyola decideix quines competències es distribueixen als diferents nivells d'administració, i no hi ha possibilitat que aquest repartiment competencial es faci de baix a dalt. Està fet de dalt a baix, no? I això està absolutament blindat. Que els partits, per poder ser constituïts i ser legals, hagin de tenir un tipus de característiques i no estiguin permesos un altre tipus de partits polítics, o alguns que probablement no haurien d'estar permesos perquè són carbi feixistes, sí que ho estan. És a dir, hi ha moltes consideracions a tenir en compte amb com s'origina tot el mapa de les institucions, que jo crec que és bo recordar-lo. Per què les últimes eleccions que es convoquen passat el franquisme són les municipals? Quina connotació de transformació social havia tingut el municipalisme en aquest país justament? Per què, si hi havia un risc de que la transició no acabés de quadrar els seus paràmetres, van evitar aquesta fuga de risc deixant pel final la convocatòria d'aquestes eleccions municipals perquè se sentessin totes les bases postfranquistes ben assentades en els altres nivells institucionals? Per tant, jo crec que primer és saludable pensar, imaginar que hi ha altres institucions possibles, que hi ha altres formes d'organitzar la institucionalitat i que, per tant, només analitzant el que tenim i pensant també formes alternatives d'institució, jo crec que també sabrem trobar-li el límit de les que tenim, les oportunitats, i fer un exercici, jo crec, més que saludable per anar imaginant com voldríem les nostres institucions, que, insisteixo, podrien ser radicalment diferents al que són en aquest moment. Hi ha una qüestió en les institucions, i ara passaré a fer-vos algunes reflexions, i podria haver més, que té a veure amb que assimilem institució amb poder, i que cada vegada les institucions on van a parar els electes tenen més poder, i el poder està ubicat en altres institucions, els dirigents de les quals mai han votat, mai han decidit qui ha passat a l'Estat Mundial, mai han decidit qui ha de dirigir les principals empreses de l'IBEX 35. Segurament aquestes empreses i aquestes institucions tenen molt més poder del que tenen les institucions on sí que nosaltres podem, si volem, votar els seus representants. Però encara hi ha un cert exercici, crec jo, d'assimilar institució amb poder. Hi ha alguna cosa a les institucions que té a veure amb el poder. I jo crec que per persones, per moviments polítics, per organitzacions, per candidatures que van a l'altre, jo crec que hem nascut quasi per qüestionar el poder, que hem nascut quasi per identificar els abusos de poder, que hem nascut per identificar com de pervers pot ser el poder, que de cop estiguem presents en les institucions que poden d'alguna manera acollir aquest poder, jo crec que hem de ser molt conscients que genera micro. D'alguna manera, acostar-nos a aquestes institucions que poden estar empaltades com a mínim de la simbologia del poder, jo crec que ens ha de generar algunes alertes. Primer, que aquestes institucions treballaran per tal d'homologar-nos a un llenguatge simbòlic, fins i tot una forma de comportament, fins i tot una forma de vestimenta que és força homogènia i en la que nosaltres, com a nota discordant, podem anar tendint a sentir-nos molestos en el diferent i a voler-nos anar assemblant-nos cada vegada més a qui comparteix institució amb nosaltres, per exemple. És una qüestió de llenguatge, és una qüestió de formes, és una qüestió de radicalitat, és una qüestió de contundència, és una qüestió de veritat, d'honestedat, de dignitat, de concepció del que hi hem de fer a dintre. És tan diferent el que molts d'altres van a fer allà dintre que el risc de que ens sentim incòmodes i sols i que ens aïllin en aquesta diferència, que això ho suportem malament, doncs el risc de que puguem sentir-nos més còmodes, ser menys diferents, jo crec que és altíssim. Per tant, hem d'estar col·lectivament molt alerta a quina maquinària de lògica d'assimilació de poder hi ha a les institucions. En segon lloc, també són institucions que deia que es van concebre per acollir partits polítics com a única expressió de transmissió del que en diuen que és la voluntat popular.
i que no hi hagués massa mecanismes, a més a més, de verificació de compliment de programes polítics durant les legislatures. Amb la qual cosa, només amb això ja es pot veure que és un mecanisme que està gens pensat per conviure amb plantejaments en funcionaments assemblearis. El ritme de presa de decisions, s'ha parlat sovint, és bastant incompatible amb una lògica de presa de decisions col·lectiva, però és que, a més, no suporten que alguns vulguin prendre les decisions de forma col·lectiva, perquè ells porten molts anys decidint les qüestions en nuclis molt reduïts de persones. Per tant, tot l'engranatge, tota la maquinària, la que acompanya, des d'una convocatòria d'una comissió informativa fins a la convocatòria d'un ple, des d'una convocatòria d'una junta de portaveus fins a la convocatòria d'un ple al Parlament, els ritmes són absolutament incompatibles en fer un retorn, en fer una interpel·lació a qui tu decideixis, a la teva organització, a la teva gent o a una assemblea popular. Per tant, l'atenció permanent que els que creiem que l'expressió assembleària és de les més democràtiques possibles, doncs l'atenció que s'estableix en forces com la nostra esdevé també, lògicament, un límit. Perquè nosaltres correm el risc de ser cada vegada menys assemblearis perquè la institució ens dificulta molt i moltíssim. I per tant jo crec que això també s'identifica clarament amb una limitació que té la institució, que a més no està preparada per deixar-nos ser el que algunes volem ser. I per això també s'inverteixen tants recursos per ridiculitzar, per menystenir, per caricaturitzar i per fer sornegueria de la presa de decisions col·lectives, perquè s'ha instaurat fortament un model de presa de decisions d'uns pocs amb una grandíssima majoria, a més d'homes, entre els que prenen les decisions. Hi ha també una altra limitació que jo crec que hem de valorar, que és quin paper juguen els mitjans de comunicació en l'activitat institucional. Molt sovint, nosaltres fem municipalisme també des dels nostres casals, des dels ateneus, des dels grups feministes, des de les plataformes de defensa del territori, i això mai és televisat. En canvi, comença a ser televisada la política en una institució com l'autonòmica. Veig que la Bona no es televisa gaire res, però en algunes ciutats més grans, la política institucional també pot ser televisada. En la realitat, els municipis petits i mitjans, que és la majoria del nostre país, no es televisa res, i per tant opera com a límit la sensació de que la política és el que surt dels mitjans de comunicació. I per tant la política de veritat és la política que es fa al Congrés espanyol, al Parlament autonòmic i puntualment, sobretot si hi ha algun tipus de disfunció, de cas de corrupció o algun escàndol, el que pugui passar a l'àmbit municipal. Nosaltres, que concebem l'acció política com un peu a la institució i tots els que juguem fora al carrer, això ens ho queda com a límit, també, perquè hem d'estar tota l'estona combatent aquest imaginari de que la política és només allò que es fa i que es transmet als mitjans de comunicació i no és allò que nosaltres defensem que és la política, que és allò que totes i cadascuna de les coses probablement fem cada dia des de que ens llevem i que veurem com ens imaginem el lloc de treball, com ens comportem amb la nostra família, amb les nostres companyes i com militem també en espais públics. No? A més, la política dels mitjans de comunicació treballa també fortament per no acompanyar espais assemblearis, s'entesten en generar lideratges encara que no existeixin, volen identificar la presa de decisions també de les organitzacions en una, dues o tres persones, malgrat nosaltres els hi repetim, nosaltres prenem les decisions de forma col·lectiva. Però la política de generació de lideratges que es gesta des dels mitjans de comunicació és també una limitació a l'hora de fer política institucional, perquè ens generen, ens sobreposen unes figures que nosaltres no voldríem, que són limitadores a l'hora d'exercir plenament com nosaltres voldríem fer amb lideratges més col·lectius i amb un accent més posat, per exemple, en la base. I nosaltres tenim tensions, lògicament, en clau de limitació, perquè algunes que són militants, com moltes de nosaltres, i no hi ha cap diferència, hem passat a tenir més visualització, hem passat a tenir més veu, amb una lògica, insisteixo, limitadora, perquè nosaltres creiem que no hi ha militants de primera ni militants de segona, i que no hi ha política més important que la que fem cada dia, i en canvi tota aquesta lògica, no?, ens porta a tot un altre model. La institució també es dota per resumir, no?, el que entenem com a burocràcia, que és la
gran maquinària de generació de desesperació per la lentitud, per la ineficàcia, perquè busca que t'esgotis, que desaprenguis a relacionar-te amb la institució, perquè no trobes el que busques, perquè aprenen a donar-te les respostes que necessites, perquè fa veure que requereix un altíssim nivell d'especialització. Només els polítics professionals poden relacionar-se amb qualitat amb la institució, perquè la democràcia és complicada i tu, ciutadà, no saps com va, però ja trobaràs els professionals de la política que t'ensenyaran a fer-ho. Una especialització perversa en la que representa que alguns en saben molt d'algunes coses i d'altres no en saben gens, quan segurament el que vol dir és que alguns han vist una oportunitat de negoci en aquell lloc i que per això sí estan d'alguna manera especialitzant tantíssim. I després una altra dinàmica molt perversa, que potser no existeix tant en els ajuntaments, però que el ple existeix sovint, que és la d'aprovació de coses per consens. S'instaula una dinàmica en la que és molt habitual que es facin declaracions institucionals que només es poden fer si són preses per consens. Per consens vol dir que tots i cadascun dels partits polítics hem d'avalar aquella declaració. Com us podeu imaginar, els nostres punts de coincidència amb el Partit Popular, amb els ciutadans, fins i tot amb el PSC, i evidentment a Junts pel Sí, en moltes qüestions, estan molt lluny. Amb la qual cosa, si tu no entres en la lògica majoritària en determinades qüestions i volem fer una declaració sobre Kobane i per nosaltres és imprescindible denunciar el tràfic d'armament, o tots hi estan d'acord o no podem denunciar el tràfic d'armament. Amb la qual cosa, nosaltres ens trobem permanentment etiquetats com que som els que evitem que es puguin fer declaracions institucionals. La imposició del consens acaba sent una espècie de tirania de la majoria que fa que les minories tinguem el risc de, per tal de no voler ser etiquetats permanentment d'aquells que no participem d'aquest àmbit consens, comencem a baixar discurs, comencem a dir no parlem de l'armament, no parlem de les víctimes, no parlem de les càrregues abusives, no parlem, sempre hem de ser nosaltres els que deixem de parlar perquè els altres troben rapidíssimament el consens entre ells. També hem de fer una reflexió sobre quin paper juguen els lobbies. Els lobbies no són només uns senyors que s'adrecen a les institucions europees i que estan molt ben organitzats i que treballen per això, per fer lobby. El lobby també pot ser la societat és organitzada. El lobby també pot ser l'AMPA d'una escola que té la possibilitat d'organitzar-se com a AMPA, però que correm el risc d'atendre les demandes més d'aquelles altres organitzades que potser hi ha escoles que ni tan sols tenen la possibilitat d'organitzar-se com a AMPA, perquè el nivell de precarietat és tan gran que ni tan sols hi ha l'espai per organitzar-se. I nosaltres, com a gent radicalment d'esquerres, hem de ser també molt curosos a atendre totes les peticions que vinguin de la societat organitzada, perquè nosaltres promovem l'organització, però de tenir permanentment una antena ubicada allà on ni tan sols hi ha capacitat d'organitzar-se. I la precarietat, l'exclusió és molt invisible, té molts pocs instruments, té molt poca capacitat d'organitzar-se i no exerceix com a lobby. I com que molts partits polítics en aquest país, alguns dels pobles que tenen clients d'esquerres, s'han especialitzat també en atendre les demandes de determinats lobbies, nosaltres pot ser que acabem caient en la pressió de ser també receptors de les demandes de lobbies i oblidar que potser la nostra funció és sobretot la de detectar on ni tan sols hi ha la capacitat de ser lobby. I tampoc no vull allargar-me més, perquè sabeu que en el terreny de les limitacions tindria, diguéssim, tota l'estona. Només acabar dient que hi ha una, potser una limitació que les explica totes, que és també la perversitat, si voleu dir d'aquesta manera, del vot. Fer coses perquè la gent ens voti, perquè el sentit d'estar a les institucions només hi és si la gent el dona el seu vot, perquè hi siguis. I començar entrant en aquesta dinàmica a vegades perversa de no dir determinades coses perquè això no dona vots, o dir-ne d'altres perquè han detectat que això sí que no dona. Quan el vot és una expressió de la democràcia representativa, és interessant, millor que estiguem en un sistema que es pot votar, que no pas amunt, que no es pugui votar, però el vot tampoc ho és tot. I el vot tampoc legitima determinades actuacions que han de durar com a mínim legislatures de 4 anys. Amb això vull dir que jo crec que forces polítiques com la nostra hauríem de voler, evidentment, doncs, ser quants més millor, però ser quants més millor no vol dir necessàriament quants més vots millor. Perquè parlar de l'immigració sabem que no dona vots, perquè parlar de l'avortament sabem que no dona vots, i en canvi jo crec que nosaltres hem de parlar de l'immigració, no com d'altres, i hem de parlar de l'avortament, perquè si no ja no parla ningú.
a vegades diem que el nostre límit no és la, la realitat, que és la raó, perquè nosaltres tinguem la raó que algú, però la raó com la capacitat de raciocini connectada amb l'aire comú. Doncs jo crec que el nostre límit mai seran les urnes, mai seran els vots, sinó que serà el convenciment de que estem fent allò que aquí que faríem, serà la sensació de que ens podem mirar al mirall cada dia quan ens llevem si volem, perquè no ens hem d'adonir de res, que no tornem a ser l'anèssima tradició a la massa treballadora que han fet les esquerres d'aquest país i que per tant doncs, aconseguir tenir la sensació de fer balanços d'anualitat o de legislatura en què podem explicar que malgrat totes les limitacions i malgrat tota la força succionadora que té la institució, no ens han aconseguit doblegar, no ens han aconseguit subordinar, no ens han aconseguit vèncer, i quantes més siguem en aquest convenciment, doncs segurament aconseguirem doncs, transversal totes aquestes institucions i tenir-ne algunes que valguin més la pena. I moltes gràcies.